Hi havia una vegada un gall i una gallina que volien anar de viatge. El gall i la gallina van fer un cotxe amb 4 rodes vermelles i van posar 4 ratolins perquè tibessin del cotxe. M'ajudeu a comptar? 1, 2, 3 i 4. I quan ja el tenien muntat, van pujar al cotxe i van començar el seu viatge. Pel camí es van trobar un gatet. Meu, meu, meu. I el gatet va dir, ei, on aneu? I el gall i la gallina van dir, anem a casa del senyor Corbes. I el gatet va dir, que puc venir amb vosaltres? I el gall i la gallina van dir, tant, ja pots pujar. I el gat va pujar al cotxe i van anar cantant. Vosaltres, rodetes, gireu, gireu, vosaltres, ratolins, tireu, tireu. A on? A casa del senyor Corbes. Quan portaven una estoneta de camí, es van trobar un ànec, quac, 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 i un ou. L'ou i l'ànec van dir, ei, però on aneu? I ells van dir, anem a casa del senyor Corbes. I l'ànec i l'ou van dir, que podem venir amb vosaltres. I tots van dir, ui tant, ja podeu pujar. I l'ànec i l'ou van pujar al cotxe i van cantar aquella cançó, m'ajudeu? Vosaltres, rodetes, gireu, gireu, vosaltres, ratolins, tireu, tireu. A on? A casa del senyor Corbes. I camí amunt, quan ja feia una estoneta que anaven amb el cotxe, es van trobar una agulla de cap i una agulla de cosir. L'agulla de cap i l'agulla de cosir, quan va veure aquell fantàstic cotxe, va dir, ei, però on aneu? I li van dir, anem a casa del senyor Corbes. I l'agulla de cosir i l'agulla de cap van dir, ei, que podem venir amb vosaltres? I tots van dir, ui tant, ja podeu pujar. I l'agulla de cap i l'agulla de cosir van pujar al cotxe i tots van cantar, vosaltres, rodetes, gireu, gireu, vosaltres, ratolins, tireu, tireu. A on? A casa del senyor Corbes. I quan faltava ja molt poquet per arribar a la casa, es van trobar una roda de molí. I la roda de molí, quan els va veure, va dir, ei, animals, però on aneu? I tots alhora van dir, anem a casa del senyor Corbes. I la roda de molí va dir, però que puc venir amb vosaltres? I tots van dir, ui tant, ja pots pujar. I la roda de molí va pujar al cotxe. Mentrestant, tots cantaven. Vosaltres, rodetes, gireu, gireu, vosaltres, ratolins, tireu, tireu. A on? A casa del senyor Corbes. I just quan acabaven de cantar aquella cançó, van arribar a casa del senyor Corbes. El gall i la gallina es van posar amb un pal que hi havia a la casa. Després el gat es va anar corrents a la xemeneia perquè havia passat molt fred i tenia molt fred. L'ànec es va posar a la pica de la casa del senyor Corbes. L'ou es va embolicar a la tovallola del senyor Corbes. La roda de molí es va posar sobre de la porta de la casa del senyor Corbes. L'agulla de cap es va posar al coixí de la cadira que més li agradava al senyor Corbes. I l'agulla de cosir es va posar al coixí del llit del senyor Corbes. I els 4 ratolins van portar el cotxe al paller del senyor Corbes. I mireu, va arribar el senyor Corbes a la casa. Quan va arribar el senyor Corbes a la casa, uala, va pensar que estava molt cansat. Estava molt cansat perquè havia treballat molt i va pensar que aniria a escalfar-se una miqueta a la llar de foc. Quan va arribar a la llar de foc, es va trobar el gat. I el gat va fer, a veure com ho fem tots, ui, el senyor Corbes va veure que totes les cendres d'allà de la llar de foc li havien anat a parar a la cara i es va espantar i se'n va anar corrents a la pica per rentar-se una mica amb una mica d'aigua, però ja què hi havia? Hi havia l'ànec. I l'ànec va fer plim, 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 plim. A veure tots,
Plim, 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 plim. Li va tirar aigua a la cara. I aleshores, entre les cendres i l'aigua, el senyor Corbes no s'hi veia i va anar corrents a buscar la tovallola. I què hi havia a la tovallola? L'ou. I l'ou que va fer? Xaf! A veure? Xaf! Ai, el senyor Corbes va dir, alça tu, i ara què faria amb tot això? Estava ben avorrit del dia que portava i se'n va anar a seure a la cadira que més li agradava. Què hi havia a la cadira? L'agulla de cap. I aleshores es va punxar el cul. Ping! A veure com ho fem? Ping! I el senyor Corbes estava ben desesperat i corrents va dir, jo avui acabo el dia i me'n vaig a dormir. Se'n va anar al llit, va entrar dintre el llit, a veure... I quan va entrar dintre el llit, va repenjar el cap, però què hi havia al coixet del llit? L'agulla de cosir, es va punxar el cap i va fer un crit molt fort, a veure com cridem tots. Ah! Va fer un crit molt fort i aleshores va dir, jo no m'hi quedo en aquesta casa, jo me'n vaig corrents d'aquesta casa perquè no es pot suportar. I va sortir disparant corrents cap a la porta de la casa, però quan va obrir la porta, què hi havia allà a la porta a sobre? El molí. I la roda del molí, i li va caure a sobre del senyor Corbes. I el senyor Corbes, plaf, es va morir. I així va ser com es va morir el senyor Corbes. Aquesta és la història de com es va morir el senyor Corbes. I ara ho farem, a veure com es va morir el senyor Corbes. Es va morir... A veure... Plim, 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 plim. Xof! Xof! Ping! Ping! Plaf! Moltes gràcies. Moltes gràcies. I ara sí que...